Són gairebé les 6 de la tarda d'avui, divendres 24 de desembre del 2021, la vigília de Nadal. I aquí, enmig de la foscor, aquí al fons es veu el meu poblet, Hostafrancs, es veu molt poquet. Aquí, aquest campanar petitonet il·luminat. Força poblets de la Ribera del Sió fins a Guissona, més enllà. Doncs avui sóc aquí, a la falda del castell de Montcortès, al Colors de la Segarra, un castell que m'encanta, actualment molt abandonat, bé, fa molts anys ja, dècades que està així abandonat. I aquí veníem quan érem petits, des d'Hostafrancs, que està aquí en línia recta, tal com deia, veníem per aquests camins i moltes vegades veníem a menjar a la Mona. En aquella època, quan teníem 12, 13, 14 anys, no hi era aquesta tanca, ara hi ha una tanca que quasi no es veu, i podíem anar fins a dins. La porta està mig oberta i entràvem i podíem pujar fins al primer pis. La teulada tota trencada, la teulada al sostre, el que és el trebol tot trencat, però ens enfilàvem com podíem cap dalt. Abans hi havien guardat bestiar aquí. Bé, no puc explicar massa ensenyant imatges perquè ara és molt fosc, però he volgut venir aquí. Ara us ensenyo una miqueta el poblet de Montcortès i l'església de Santa Anna. I bé, em faig un incís. Estaria molt bé que aquest castell estigués il·luminat, perquè venint des de la carretera o des dels camins, a la tarda, vespre i a la nit no es veu gens, i és un castell preciós. Li falta alguns focus per il·luminar-lo. I doncs això, he volgut venir aquí ara perquè fa 2 anys o 3, no ho recordo exactament, també vaig venir aquí per vacances de Nadal, crec que va ser el dia de Cap d'Any, la tarda vespre de Cap d'Any, i aquí vaig cremar papers, vaig cremar coses. Volia venir en un lloc una miqueta màgic, com aquí a la falda del castell, per cremar coses que ja no volia que formessin part de mi. De vegades fem escrits, tenim documents o tenim una mena de diari personal en el que hi apuntem coses i va molt bé per centrar-se, per desfogar-se, per analitzar el que ens passa, va molt bé, molt bé. Però arriba un punt en què, bé, has de decidir què fas. O bé ho guardes per sempre i quan ets gran dius, mira, doncs, què em passava quan tenia 20 anys, quan en tenia 30, quan en tenia 40, què em passava? O no, o dius, mira, és igual, aquesta etapa ja està passada, n'he tret un aprenentatge i ja ho cremo. I jo vaig decidir fer això. En uns quants papers que explicava coses de la meva vida, sobretot coses d'aquestes que m'han passat de malaltia, coses també de conflictes amb els meus propers, perquè passa que de vegades allò que diuen ningú és profeta a la seva terra. I sembla que com més a prop menys t'entén la gent. I llavors vaig pensar això, vaig venir aquí amb un encenedor, un metxero, com diem nosaltres, i aquí al terra vaig ficar foc. I flaf, i ja està, tot desaparegut. I així estem. I bé, avui no és Cap d'Any, però és la nit de Nadal. I també tenia ganes de venir aquí, perquè passava propet i ara ja me'n vaig cap a casa. Però sí que són moments en què et fan replantejar coses i hem de mirar d'on venim, saber on som, també mirar cap a on volem anar. I sovint necessitem desfer-nos de coses del passat, desfer-nos de preocupacions, centrar-nos en el positivisme i aprendre'n dels errors, aprendre'n de les experiències, treure coratge, treure valentia. Un dels aprenentatges més grans que he fet al llarg dels anys és que hauria d'haver tret més el meu caràcter i hauria d'haver defensat sempre allò que creia sense ser
testaruda, però defensant-ho, explicant-ho bé, i llavors ja està, deixant-ho anar. Si algú ho accepta bé i si no ho accepten, doncs no passa res. Però un no pot pretendre que el t'acabin entenent els altres, perquè de vegades no t'entenen i no t'entendran. I per molt que tant a la feina com amb la família, l'entorn més proper, amistats o la comarca, les relacions més properes, no? De vegades volem incidir amb idees, amb propostes, amb coses, no? Però els altres no estan per la labor. També em pot passar a mi, que tampoc estiga per la labor de segons quines coses. Llavors això s'ha d'acceptar. Acceptar-ho és molt important. L'únic que sí, que el que creiem s'ha de defensar. S'ha de defensar. I fins a un punt, i llavors ja està. Ja ho has dit, doncs vinga. Ja ho has defensat bé, doncs vinga. I creure en un mateix també. I bé, aquesta nit, aquesta matinada és el meu aniversari. 54 anys faré, ara a les 3 de la matinada. I bé, demà potser deixo una miqueta de vídeo gravat. Ja veuré per a on, de moment no tinc res pensat, perquè la veritat és que aquests vídeos que estic fent estan sent així espontanis. Sí que penso, bueno, un dia aniré al camp de l'aviació, mira, un altre dia aniré a veure els castells, el que sigui, no? I explicar coses. Avui no és el cas, avui és un petit incís només, però són espontanis i per això que ja veurem demà. De moment, aquí, a la falda del castell de Montcortès de l'Aranyó, Montcortès de Segarra, aquí, enmig de la foscor, però demà ja veurem la llum com cada dia. I per totes les persones que no tenen casa, per tots els refugiats, els sense llar, com la família del nen Jesús, la Mare de Déu i Sant Josep, que van haver de buscar allotjament allà on el van trobar. També tantes famílies sense llar, tanta gent desplaçada, tanta gent sense un sostre digne. Això, els governs i les entitats municipals, administratives, diputacions, consells comarcals, com sempre dic en els meus vídeos, des d'ells fins als governs, no ho haurien de permetre. Bona nit de Nadal.